Tarragona. I bé, ara us passaré a explicar una miqueta qui som, què fem, què pensem i per què lluitem. Bé, Broadboard neix l'any 2009 als Països Catalans i ho fa varia gent que prové de l'activisme per l'alliberament sexual de col·lectius com el Front d'Alliberament Gay de Catalunya, Joves de l'Alliberament Gays, etc. Broadboard pensa en la teoria queer, que per qui no sàpigui què és, es basa en... quan posa en dubte l'existència dels gèneres i de les orientacions sexuals. Broadboard agafem aquesta teoria, tot i tocant de peus a terra, i reivindiquem la llibertat sexual. A més, anem contra l'homofòbia, la transfòbia i la lesbofòbia i pensem que cal deixar a banda les etiquetes perquè aquestes ens condicionen com a persones i provoquen odis i discriminacions injustificades. Broadboard, a part de lluitar per l'alliberament sexual, també ho fa per la lluita social i nacional, ja que pensem que totes les opressions són dolentes i estan lligades entre si i nosaltres anem en contra de totes aquestes opressions. Volem viure en un món on no hi hagi discriminacions ni econòmiques, ni culturals, ni socials, ni sexuals. Perquè pensem que el protagonisme és de totes. La lluita per l'alliberament sexual és de tots i totes. Cal lluitar contra la cultura de la monogàmia, contra el masclisme, la violència de gènere i els rols de gènere. A més, pensem que aquests s'han de destruir perquè ens marquen en els nostres comportaments en el dia a dia, ja sigui al carrer, a l'escola, a la feina o al llit. Broadboard, d'aquí al Camp de Tarragona, neix fa molt poquet, fa pocs mesos, i està format per persones d'aquí a Tarragona, de Reus, de Vilaseca, la Canonja, el Priorat, etc. Ens reunim no només per preparar actes com el d'avui o pel 28 de juny, sinó també per debatre, per reunir-nos, formar-nos i fer assemblees que us invitem a tots i a totes, sigueu gais, lesbianes, bisexuals, transexuals, heterosexuals o com us vulgueu identificar, us invitem els dimecres a 9:15 al Casal Popular La Saixeta de Foc, on preparem tot això. A més, pensem que aquesta lluita és important i necessària, i més avui en dia. I res, només recordar-vos que a part de l'acte d'avui, estarem demà a les 8 del vespre a Falset, al Casal Carrasclet, on farem una xerrada sobre l'homofòbia i l'alliberament sexual, i també dissabte aquí a Tarragona, a Cal Pobre, hi farem una taula rodona amb la presència de Cau de Llunes, d'H2O, del Front d'Alliberament Gay de Catalunya i de Broadboard. Això serà a partir de les 7 i a les 9 us invitem a tots i a totes a un sopar popular que es farà al Casal La Saixeta de Foc. Moltes gràcies per la vostra assistència i us deixo amb el Joan que us llegirà el manifest que hem preparat. Bon vespre. Avui és 17 de maig, el Dia Internacional contra la Homofòbia. Volem explicar i reivindicar aquesta diada. El dia 17 de maig de 1990, l'homosexualitat va ser eliminada de les llistes de malalties mentals per part de la OMS, la Organització Mundial de la Salut. Era un pas capital en la lluita del moviment d'alliberament gai lèsbic que es començà a resseguir des de la revolta de Stonewall el 28 de juny de 1969 a Nova York. L'exclusió de la homosexualitat de la llista de malalties va ser molt important per combatre la homofòbia que es fonamentava en un discurs mèdic i deslegitimar així els arguments considerats aleshores científics. Va ser una gran victòria, però avui, 22 anys després, la lluita continua. No ens conformem només amb un tipus de drets que ens assimilen al sistema, al matrimoni, sinó que volem construir una nova societat. Entenem que la lluita contra la homofòbia ha d'estar vinculada amb la lluita antipatriarcal, que qüestioni una identitat sexual a un cos, d'un gènere a una identitat sexual. També que negui la jerarquització d'aquests gèneres i la norma heterosexual imperant. La lluita contra la homofòbia ens afecta a totes. I ha de ser contra el masclisme, el sexisme i la
heterosexisme contra el patriarcat. Volem poder ser lesbianes en un poble, des d'Ulldemolins, la Bisbal de Falset, Cabassers, la Figuera o el Molar, fins a Roda de Barà, Creixell, Aiguamúrcia o Querol. I no ser marcats pel carrer en ciutats i viles com Valls, Reus, Tarragona, Torredembarra, Cambrils, Salou, Montblanc o Falset. Volem ser gais que no han d'anar a les grans ciutats per poder lligar. Volem tenir tanta ploma com vulguem, a tot arreu i a qualsevol hora. Volem ser heteros i gaudir obertament del sexe anal. Volem ser trans i que no se'ns consideri malaltes. Volem relacionar-nos lliurement sense un model únic de relació o de família. Volem no pertànyer a ningú. Volem viure plenament la nostra sexualitat i afectivitat en totes les etapes de la vida. Volem poder viure-les també a l'espai públic, a les platges, parcs, boscos i camins, sense haver de ser criminalitzades o esdevenir motiu de debat entre les veïnes de les urbanitzacions properes o de l'equip de govern municipal de torn. Volem poder estar despullades o vestides arreu. Exigim, doncs, que la lluita contra la homofòbia avui sigui també una actitud crítica cap al negoci de l'euro rosa i les dinàmiques de consum i estereotips que imposa el capitalisme. Que sigui la lluita contra la institucionalització del moviment d'alliberament gai-lèsbic i contra la poca implicació actual en temes d'alliberament sexual. I, com és evident, contra la institució catòlica i la resta d'institucions religioses que deixen les paraules de l'arcabisbe inquisidor de Tarragona, Jaume Pujol, en una pura anècdota. Hem de recordar que la transsexualitat està considerada encara avui com una malaltia. Molts psicòlegs i molts psiquiatres parlen de manera irresponsable i equivocada de disfòria de gènere, fonamentant així la transfòbia mèdica i els discursos polítics i socials que se'n deriven, mentre aquest sistema sexista, masclista i heterosexista que volen eliminar. No volem acceptació, volem una relació, una reflexió de base. No volem integrar-nos a un sistema que discrimina, volem rebentar-lo. No volem reformisme integrador, volem la revolta sexual. Adherits a aquest manifest les següents entitats: Broadboard, Assemblea Joves La Guspira, Cagell, Casal Popular Sageta de Foc, Joves Comunistes del Poble Català de Tarragona, PCPC Tarragona, CUP, CUP de Tarragona, Alternativa Joves Esquerra Unida i Alternativa Tarragona, Ateneu Popular La Mina, Assemblea de Joves del Priorat, CPC El Priorat, Endavant o Sant Tarragona, Cau de Llunes, Joves d'Esquerra Verda Tarragona, Iniciativa per Catalunya Verds Tarragona, CUP de Reus, CGT de Tarragona, UGT de Tarragona, CPC d'URB, CGT de Reus, Jovent Llibertari del Camp, Unitat Intercomarcal de Comissions Obreres de Tarragona, CNT Tarragona, Nucli de Suport de la CUP del Priorat, Ateneu Llibertari Alomà, Col·lectiu Independentista del Priorat, CUP de Montblanc, Coordinadora de Gais Lesbianes, Transsexuals i Bisexuals de Catalunya, Pirates de Catalunya, Assemblea 15M a Tarragona, GER del Camp, Esquerra Republicana de Catalunya, Camp de Tarragona, L'Hora Violeta, GER Tarragona i el Col·lectiu Independentista del Baix Gaià. A tots i a totes, moltes gràcies i esperem trobar-nos aviat. I bé, ara convidaria tots els membres de Broadboard, si també si es volen acostar, per entre tots començar una petita assemblea, un petit debat aquí. Llavors, si me volen acompanyar al meu costat, qui hi hagi per aquí malgrats de Broadboard. Bueno, hem d'anar a tots, no? No, però que vull dir que fem un cercle una mica tancat. Si voleu agafar cadires, el Quim ens en deixa. Amagats potser poden semblar mostres d'homofòbia, no? I de transfòbia. Llavors, una mica és perquè la gent que estiguem aquí exposem una mica que, bueno, les nostres experiències o tal, no? Jo, centrat una mica en els moviments socials, si voleu començo jo, clar, vull dir, no, precisament el Broadboard neix perquè no hi ha aquesta consciència, no hi ha aquest treball, no hi ha aquesta dinàmica de tractar el tema, no? Des dels col·lectius, des de qualsevol entitat,
doncs no es tracta molt pel que sigui, vull dir, perquè hi ha moltes altres coses, perquè no és una prioritat, tot i que, clar, vull dir, jo entenc perfectament que això ha de ser la màxima prioritat, no perquè m'afecti a mi personalment o perquè li afecti a un altre personalment, sinó perquè això ens afecta a tots, no? És una cosa tan bàsica com el fet de mantenir una relació social amb una altra persona. Això ho fem tots cada dia, múltiples vegades, i això té una càrrega patriarcal en molts sentits, masclista, homòfoba, etc. No? Vull dir que qualsevol relació social que mantenim té una càrrega discriminatòria, i per tant és igual que siguis gai, és igual que siguis lesbiana, és igual que siguis trans, és igual que et consideris hetero, doncs que cadascú té uns comportaments que o pot rebre inputs que li poden comportar, doncs, homofòbia, no? Llavors, en el cas dels moviments socials, repeteixo, podríem parlar, per exemple, dels lemes, no? Vull dir, per exemple, hi ha moltes manifestacions i moltes coses, no? Per exemple, doncs, que tenen lemes que són clarament homòfobs i que els deixem passar perquè, bueno, perquè precisament no s'ha treballat mai. A mi quan es diu a les manifestacions si somos el futuro porque nos dan por culo, per exemple, el dimarts que ve hi haurà una manifestació d'ensenyament, segurament aquest lema és possible que se senti, doncs, bueno, aquest lema ofèn i dic que és homòfob per una justificació, no perquè a mi em vingui m'il·lumini, sinó perquè el lema en si diu que el sexe anal és una cosa negativa i l'agafa com una cosa negativa i, per tant, que et donguin pel cul, diguéssim, és negatiu, no? Segons aquest lema. I, bueno, així mil expressions, no?, com aquesta, i mil lemes que poden ser, pues, com aquest, no? No sé, estaria bé que tothom participés, jo he portat el meu gra de sorra, potser més tard també em torno a prendre la paraula, però a veure si entre tots podem parlar una mica de què considerem que és homofòbia, o si algú vol discutir algunes de les coses que es diuen. Pues jo crec que això depèn dels gustos o no sé què i tal, no sé, vull dir, aquí cadascú que parli i que opini. Bé, jo referit amb el tema que també he dit de l'homofòbia, jo fa pocs dies vam veure un cas molt concret, no? Que és que molta gent dels que estem a l'esquerra independentista tenim una persona com un mite que és el Miquel del Roig, i el Miquel del Roig, si analitzes parts de la seva actuació, són homofòbia pura i dura. I a més mai ho diem. Quan, per exemple, fa la cançó de Guti Guti Maricón o la de Costem per culo. I tu veus com tota la resta de gent d'esquerra independent segueix cantant i segueix cridant. Depèn de qui fos, haguéssim fet 50.000 articles, si fos algú que parlés castellà o fos de fora, però en aquest cas, com que és un ídol, que jo m'hi apunto, hi ha una part de les seves cançons que m'agraden, caiem tots i no diem res. I penso que és una reflexió que podríem fer tots junts. I és una persona que, des de molts casals de Tadeus, se l'està portant a cantar. Ja està, és la meva aportació que volia fer. Ara sí que parlo. Nosaltres tres som de Dames i Vells, és un ball parlat aquí a Tarragona que fa humor. I sovint fem humor homofòbic, podríem dir. Però jo el que volia reflexionar és sobre l'humor. Jo crec que l'humor justament ha de trencar aquestes, ja em direu si esteu d'acord o no, no? Però ha de trencar aquestes fronteres. Naturalment fem humor de tot i ens en riem des de l'arcabisbe aquest inquisidor que tenim fins a utilitzar aquests termes com dats pel cul, etc, etc, no?
I a vegades ha sortit en les reunions que fem així si n'hem de fer humor o no. I hem arribat a la conclusió sempre, no sé si estareu d'acord o no, de que no hi ha límits i de que utilitzem totes les aquestes coses socials, aquests tabús socials, per riure. I és a dir, que el nostre objectiu és riure, en primer lloc, i per sobre de tot, ens permetem riure fins i tot d'això que personalment i profundament no estem d'acord, diguéssim. Jo sóc gai i aleshores sóc antihomofòbic, no? Però l'humor passa per sobre de tot. No sé si esteu d'acord o no amb això. Esteu d'acord, no? Perfecte. Toca per on. Hola. Jo crec que estic en part d'acord amb això que dius. L'humor, la sàtira és fundamental per superar també prejuïcis, per parlar de temes que a vegades no ens agraden parlar. Depèn una mica del context on estigui, però Damas de Welch, que fa sàtira, bueno, no la conec molt bé, he vist tres anys que visc aquí, he vist algun espectacle, sí que fa sàtira sobre diferents temes socials. El que passa que a vegades amb la sàtira la gent no reflexionem tot sobre el que de veritat hi ha darrere, perquè homofòbia hi ha. Bueno, homofòbia i n'hi ha per tot arreu, i a vegades amb la sàtira sí que sí, diu, passa el tema però no te penses a parar, no te poses a parar. Que jo crec que hi ha alguns temes, com pot ser aquest, però molt altres, que és important reflexionar més a profund, més a fons, perquè si no, diu, sí, fem cachondeo, riem, perquè parlem de tot, com ens enfotem de l'arxivisme i parlem també de l'homofobia, però no és la mateixa cosa. L'arxivisme és un'entità, un poder fàctic. L'homofobia és un problema que visquem en la societat. Nel sentit, jo ho veig, perquè parla Sant Penya que se defende d'esquerra i diu, no, això és mariconada. Ho diu de cachondeo, però tu ho diu. Llavors, no sé, tenim el nostre llenguatge està també impregnat, no sé com és, impregnat de estereotips, i aquest és un dels tants, que a vegades hem de reflexionar també quan fem sàtira. Pot ser que sigui més important fer riure menys, però fer pensar més. Bueno, jo estic molt d'acord amb això que comentes, no? I penso que s'arriba a l'extrem de normalitzar, no? Es normalitzen els comentaris homòfobs. Però precisament per això crec que és important que hi hagi una feina política al darrere d'evidenciar que no s'han de normalitzar aquests comentaris, o que si es fan sent conscients de que, bueno, que l'objectiu, no? Doncs és fer, bueno, doncs que hi hagi un humor. I per això, bueno, crec que és molt interessant que hagin nascut aquest nou col·lectiu al Broadboard, precisament per, bueno, doncs per fer feina política entorn a un tema que, vull dir, Josep Maria, tens raó, no es fa, però no es fa perquè, bueno, diguéssim que cadascú, no, les seves opressions, vull dir, si tu ets homosexual, doncs ets més conscient de tot el, no sé com dir-ho, vull dir, l'opressió te la fas més explícita o te la perceps més. I bueno, només això, que penso que és molt interessant que es faci feina política per deixar de normalitzar tot aquest tipus de comentaris. Sento repetir, sobre això que has comentat ara, que sí que és veritat que o sigui, en general, un home heterosexual blanc, ric i d'un país desenvolupat, entre cometes, té com, o sigui, té aquesta percepció, jo crec que imaginària i injustificada, que no té cap mena d'opressió en la seva condició ni econòmica ni social ni res. Llavors, però això tampoc, o sigui, no crec que sigui veritat. Jo, per ser gai, o sigui, no tinc, diguéssim, sí que he hagut de prendre consciència perquè tinc una opressió que sé que hi és, perquè els mitjans m'han dit que hi és, perquè jo l'he experimentat, però hi ha altres persones heterosexuals, blanques, riques i no de nació oprimida, que bueno,
que també pateixen, no? Vull dir, per exemple, al manifest parlàvem del sexe anal, un heterosexual té dret a experimentar el sexe anal, i és només un exemple, vull dir, hi ha mil coses. Vull dir, podem parlar de mil pràctiques sexuals que estan avui dia encara estan estigmatitzades, que potser no té tant a veure amb això que estem parlant ara d'homofòbia, però sí que té a veure. Té a veure amb la divisió de gèneres, té a veure amb el patriarcat, té a veure amb els rols de gènere, és a dir, que realment la lluita és global, és per tothom, i que tothom se l'hauria de sentir seva, o almenys és el que entenc jo. No m'agraden les escales o les jerarquitzacions d'opressions. Jo no crec que una dona, pel fet de ser dona, pateixi més opressió que jo per ser home, perquè jo puc patir una opressió tan important com una dona, però per altres temes. Vull dir, jo, per exemple, pues això, no tinc llibertat per tenir relacions socioafectives fins a passada la majoria d'edat, i he d'anar a les grans ciutats per relacionar-me amb gent, i bé, pues això, no? Vull dir, hi ha discriminacions que són molt visibles, com és el cas del masclisme cap a una dona, i per exemple n'hi ha d'altres que no són tan visibles. Per exemple, doncs això que he comentat, no? Cap a un heterosexual, però també podríem parlar d'invisibilitat lèsbica. Vull dir, a banda de les lesbianes, quanta gent té al cap que hi ha discriminació específica cap a les lesbianes? No ho sé, vull dir, que hi ha moltes discriminacions i crec que ens afecten a totes, i que potser el fet que ens hagin creat aquest col·lectiu, que ja ho hem dit, que no ens tanquem ni a gèneres, ni a orientacions sexuals, etc., doncs, bueno, potser hauria de ser un toc d'avís, perquè en general tothom, sense diferències, tothom es posa a treballar l'eix. És dintre de l'àmbit de l'adolescència, i sobretot dintre de l'àmbit de l'institut, i em sembla que seria molt important, que no és una feina encomanada, perquè evidentment l'ha de fer molta més gent, però sí que igual que les associacions contra les mines antipersonals munten una sèrie de tallers que s'ofereixen als centres educatius, i els nens acaben sabent perfectament no el nom de les empreses que els fabriquen, desgraciadament, però sí que existeixen les mines antipersonals, estaria molt bé que hagués, no dic una oferta de tallers, no estic dient això, sinó la construcció de cara cap a fora també de tot un discurs assimilable també per la gran part de la població. Ho dic perquè ens passa a tots, a mi sobretot, però si agafem allò, tot el que hem dit fins ara, hi ha com unes 20 paraules que les entenem naltros, i fora d'aquí no les entén ningú. Bueno, fora d'aquí les entén més gent, però vull dir, no són d'allò. I a mi em sembla que el tema del llenguatge és superimportant, amb el fet de que si un adolescent té arguments per defensar-se també lingüísticament, doncs facilites moltíssim la feina pròpia de l'adolescent davant d'agressions contínues de totes les paraules que es podeu arribar a imaginar dirigides a qui no té lloc una sexualitat, qui no la mostra com a fora, de forma com la majoria del grup ha decidit. I em sembla que és important també això, o sigui, que hi ha una reflexió al voltant del llenguatge, com feu abans, doncs que igual que hem de ser capaços d'utilitzar aquestes paraules tan complicades i que les utilitzem, també és molt important construir un llenguatge que acabi d'aquí 60 anys produint, diguéssim, una forma així alegre d'humor, però que l'acabi produint perquè políticament l'hem construït. Perquè, evidentment, la construcció de les paraules aquestes, que ara ens provoquen riure col·lectiu i que d'allò, té al darrere és un punt de naixement que és un punt purament polític. És a dir, quan algú ha utilitzat una paraula com nenaza, que la utilitzen constantment els adolescents que veig jo, dirigida a qui no té la seva sexualitat heterosexual,
pues, evidentment hi ha hagut un moment en què algú ha començat a utilitzar això, i em sembla que seria molt interessant i enriquidor, perquè a més tenim un munt de paraules que es podrien, diguéssim, allò, utilitzar i fer anar de forma... A mi, per exemple, m'agrada moltíssim aquell cartell del FAC que deia 25 anys donant pel cul, era o 40 o 40, no sé quants anys eren, perquè era una reapropiació precisament d'això, de la negativitat de l'expressió que s'acostuma a posar al damunt amb cançons com aquestes del Miquel del Roig o de qualsevol altre. I això és molt interessant també en aquest sentit, és agafar les paraules, diguéssim, insultants i reconvertir-les precisament en identificadores, que ho ha fet sempre això. El modernisme, per exemple, va fer això. El modernista era un insult i es va convertir en la paraula que definia un moviment. Bé, jo només volia explicar una anècdota també del tema educació, i és que també quan ens fan les xerrades de sexualitat, que venen gent de fora a explicar-nos, bueno, això, com es posa el preservatiu i totes aquestes coses que fan, que sempre evidencien que la relació és entre home i dona. Vull dir que no donen aquesta possibilitat o no t'arriben a explicar més enllà d'això de la relació sexual entre un home i una dona. I bé, també volia dir això, que com un país tan avançat com estem, amb el continent també tan avançats que estem, que el tema homosexualitat, el tema transsexualitat, que encara sigui un tema tan tabú i que encara hi hagin pares que els costi acceptar aquesta realitat al segle XXI, que encara hi hagin fills que encara la tinguin aquesta por, no només als seus companys, sinó també als seus familiars. Vull dir que això també és una reflexió col·lectiva que hem de fer entre totes i tots. I referent al que deies també d'educació, penso que les xerrades no s'haurien de fer de cara als... O sigui, gent que vingués de fora i anés als alumnes a explicar sobre el tema, perquè el que deies tu, com altres xerrades, sinó que aquestes xerrades s'haurien de fer a mestres de primària i a professors d'institut, i que aquests fossin els que parlessin amb naturalitat del tema, els que evitessin paraules que no s'han de dir, etc. Vull dir, que un grup de gent vagi difonent, per exemple, ja sigui les relacions sexuals o altres coses, a alumnes, o sigui, una cosa és extres, però aquest tema és supernatural i és una cosa que s'hauria de treballar ja des de dins a les escoles, i que no vinguessin gent apartada a explicar com algo extraordinari. Bueno, yo quería decir también que aparte de la lucha del lenguaje, derivado del machismo, del patriarcado, del heterosexismo, hay una lucha también que no debemos dejar aparte, que además somos todos víctimas de la opresión que recibimos, sobre todo a nivel emocional, basada por supuesto en la construcción de los roles de género, que realmente no nos dejan disfrutar de nuestras emociones como seres individuales, sino con un rol marcado ya y definido por una sociedad que viene marcada por el patriarcado, como estáis comentando vosotros y vosotras. Y pienso que la lucha no solo se tiene que centrar en el lenguaje homófobo, sino que además se tienen que hacer otras acciones que acompañen a la lucha contra la homofobia y la transfobia y el resto de las fobias, pero básicamente por una cuestión de humanidad. Las personas venimos educadas a través de un modelo, y no solo aquí, sino en otros países, y pienso que la lucha LGTBQI, como la queramos denominar, debería ser una lucha global, porque no solo nos afecta a nosotros. Hoy en día nosotros tenemos una igualdad en derechos, que no implica una igualdad social, pero creo que no debe pararse aquí la lucha de las personas LGTB, bueno, y de los heterosexuales, que creo que deberían también sumarse y asumir que ellos mismos también han asumido un rol de género que no les deja disfrutar de sus emociones libremente como deberían poder hacer. Jo tornava una mica referent al que dèiem sobre l'educació que rebem a les escoles i als instituts i tot això. És important treballar en aquest sentit, però a mi el que em preocupa realment és com treballem dins els nuclis familiars, perquè realment els primers anys de vida d'un infant, totes les repressions que rep dels seus progenitors o dels seus tutors, diguem-li com vulguem, tot el que veu realment configura
la seva identitat sexual des d'un bon principi i realment són uns espais molt tancats, la vida en el nucli familiar, que realment treballar en aquest sentit perquè ja des de ben petit es pugui créixer amb una identitat totalment lliure i sense cap mena de repressió, doncs realment com s'accedeix aquí? A les escoles podem fer feina, però també crec que va molt dirigida, lluitem contra l'homofòbia, no sé què, però realment aquesta configuració d'una sexualitat lliure, aquesta idea més vaga, lliure i espontània, realment no es té en compte. Senzillament, l'homofòbia és un problema, treballem per solucionar-ho, però no eixamplem més enllà. Referent també a l'educació i a com se treballen les xerrades, tinc sort o no d'haver format part de grups que... Perdó, no? Ara? Grups que es formen per poder rebre aquestes xerrades i a dia d'avui se'ns diu, o se'ns diu, parlem de sexe i els diem una fel·lació la pot rebre un noi o una noia, o quan la fa un noi o una noia, se'ns marca molt el no dir paraules, i s'intenta no dir paraules sexistes, s'intenta explicar que el sexe anal es pot rebre entre nois i noies i que cada vegada més intentem que això, evitar-ho i intentar, però que quan marques un col·lectiu i al principi la informació que ens venia era aquesta, no? Pues heu d'anar amb una pinyona amb el condó, amb les ETS, i heu de sortir aquí amb això clar. Quan això s'intenta, ja no parlem d'això només, sinó que parlem de sexualitat afectiva, parlem d'emocions, parlem de sentiments, això ajuda a que el propi individu reflexioni més. Una de les coses que personalment crec que trobo a faltar o que m'hagués agradat que hagués passat en la meva educació és en aquell moment que et dones compte que ets homosexual, que estàs a l'escola, que t'estan fent les xerrades, però ningú t'està orientant i t'està dient què et passa, perquè et veus diferent però no entens què m'està passant, perquè a mi aquesta orientació moltes vegades d'ajudar a entendre què t'està passant, quin procés estàs passant, trobo que fa falta, no? Figures als instituts o a les xerrades que no només et vinguin i et diguin porta't un condó, protegeix-te les ETS, sinó que et diguin com estàs sentint, què t'està passant i per què t'està passant, perquè moltes vegades no ho entens. O sigui, ets una persona aliena en un grup de 20-30 xavals que tots els agraden les noies, tots tenen parelles noies i tu no, i em preguntes per què jo no i què m'està passant. Doncs aquest procés és l'única cosa que falto. I també dir que teòricament des de la Generalitat els llibres a partir d'ara s'havien d'editar, l'última cosa que sabia, els problemes de matemàtiques o tot el llenguatge que es feien servir als llibres no podíem formar només un nucli familiar de dir pare i mare, sinó que a partir d'ara els exemples de matemàtics seria el pare ha anat a comprar verdures i l'altre pare ha anat a comprar també verdures, en quin punt s'han trobat? O sigui que també s'està lluitant des del sistema educacional en general en què aquest llenguatge sigui adequat. No ho sé. Bueno, dient això dels problemes de matemàtiques, que jo també crec que avui en dia també s'ha establert com, no sé, com que hi ha drets pels gais i les lesbianes que es poden casar i poden formar una parella i poden tindre fills. I que també podem fer una crítica una mica més enllà, de dir, és que ens deixen fer perquè ells volen un model, un nucli familiar de dues persones amb un fill. Existeixen també altres maneres de nuclis familiars i de comunitats, no només basades en el pare, mare, gais o lesbianes, o sigui el que sigui, però que com que també existeix altres tipus de nuclis familiars no basats en aquesta estructura triangular de dos persones i un fill, sinó que hi ha més models i que hauríem d'anar una miqueta més enllà amb la crítica de buscar no només aquests referents tipus el pare, la mare i fer aquestes crítiques de problemes de matemàtiques, sinó anar una miqueta més enllà. No sé si se m'ha entès així del rei dels nuclis. És que m'he recordat també d'una altra cosa que també volia fer èmfasi una mica, que era el tema de la pràctica sexual, que moltes vegades la lliguem a una assignació d'una orientació sexual. No condemnem i no caiguem en l'error d'estigmatitzar o indicar que la pràctica sexual ha d'anar lligada a un rol o a una orientació sexual, sinó que hem de lluitar també perquè la llibertat sexual sigui per lliure lliurement la sexualitat i poder practicar lliurement, independentment i amb qui vulguis, la pràctica sexual que vulguis sense haver de tindre una orientació o una altra. O... Gràcies.
No, que referent al que has comentat, a Broadboard almenys aquesta crítica la fem. Està molt bé els problemes de matemàtiques, que es canvia el llenguatge. Sí, sí, després ja t'entenc. T'entenc. Una cosa és que vulguem canviar el sistema de relacions i l'altra, o almenys que tot el que he comentat, la cultura de la monogàmia, no? va una mica lligat tot, i l'altra que mentrestant no es pugui tractar tot el tema del llenguatge en els problemes de matemàtiques en tot l'entorn social que vivim. Un altre cas d'homofòbia que és que vull dir, va lligat amb el que has comentat tu i una mica que potser no és tan visible l'homofòbia aquí, però jo la veig molt visible. Com he comentat abans, sobretot gais i lesbianes, sobretot, i trans, bueno, trans és, bé, jo ho veig claríssim, però sobretot, bueno, gais i lesbianes. Per mantenir relacions socioafectives, o diguem-ne com vulguem, hem d'anar a Barcelona, hem d'anar a València, hem d'anar a Madrid, hem d'anar a on sigui, perquè és que... No, o aquí a Tarragona, doncs mira, encara podem fer alguna cosa, però sí, en general la cosa està molt malament en els entorns, diguéssim, menys poblats o no tan metropolitans. I això està lligat amb el capitalisme. Vull dir, per entrar a una discoteca hem de pagar 20 euros per entrar. Vull dir, si vols mantenir relacions socioafectives o digue-li com vulguem, és un eufemisme, però bueno, és igual. Hem de pagar, hem de consumir, hem de entrar al seu sistema de relacions, hem de acceptar el que ens imposen. És el mateix el cas que vulguem, diguéssim, passar a una normalitat. Què vol dir la normalitat? La normalitat vol dir... això, casar-te amb una persona del teu mateix sexe, tindre una casa amb un jardí, amb un gos i tindre un parell de fills adoptats, que, bueno, que segons el partit que governi podràs fer-ho o no, i si el partit que governa t'ho accepta, doncs si estàs molt agraït i ja està, no? Vull dir, però ells t'inclouen dins del seu sistema, o sigui, tu no pots desenvolupar-te com a persona i com t'havies desenvolupat fins ara sense que això signifiqui seguint tenint aquesta càrrega homòfoba, aquestes agressions homòfobes. No sé, vull dir, és que jo ho veig tot relacionat perquè es parla d'homofòbia i hem posat el tema d'homofòbia, però és que és tot en general i a tot li podem posar el nom homofòbia o transfòbia, no? Perquè al cap i a la fi gai tarragoní, català, etc. I que no em penso casar mai, per exemple, no? Doncs, bueno, he de sotmetre'm a una sèrie de regles que són el matrimoni, que són anar a Barcelona, que són tindre pasta per anar a Barcelona, vull dir, el tren està molt car, no sé si ho sabeu, i cada vegada estarà més. Per tant, vull dir, que això també ho hem d'abordar, no? No és només el llenguatge, sinó que són moltes altres coses. No sé si m'he expressat bé, perquè m'he liat una mica, però... A veure, homofòbia podria ser també una cosa que ja estava explicant al baixar pel cotxe, no? Vull dir, dels gais, lesbianes, sobretot dels gais, les lesbianes va vindre com una mica després, de transsexualitat també. Quan se'n va començar a parlar positivament va ser a mitjans finals dels 90 i va ser una mica amb un boom que hi va haver sobre uns estudis que no sé si eren certs o no, que es van dir que s'havien publicat, no? De que els gais érem gent compresa amb una mitjana d'edat, sense fills, amb un poder adquisitiu igual, que viatjaven molt, i a partir d'aquí que van veure que això era un perfil capitalista perfecte i que d'aquí podien treure, si van veure un euro en cames, en aquell moment una peseta amb potes, va ser quan tot el boom gai i tot el lobby, els bars i tot el que va anar sorgint. Una mica va ser així, vull dir, això podria ser una forma d'homofòbia. Per altra banda, el que m'agradaria dir també és que veig que no estem avançant gens, perquè a finals dels 90, ja dèiem que, bé, hi havia un sector de gent que dèiem que el matrimoni era el que menys ens importava i que el que s'havia de començar era per la base, i en aquell moment ja es van fer uns dossiers per passar a escoles i instituts perquè els professors tinguessin una forma d'actuar
per educar una educació no sexista i pel que ve que esteu explicant no, la cosa no ha degut anar rutllant. No? I bueno, més que res això, no? Vull dir que l'homofòbia penso que és des del moment de que se'ns permet ser o existir per un poder adquisitiu per treure un benefici econòmic, per una part de la societat. No? Bueno, jo vull fer una reflexió que va una mica en part en contradicció amb l'última dos intervenció, que l'homofobia sia només un problema del capitalisme, que però que l'homofobia sigui relacionada al capitalisme, això è ovvio perché vivem in una società capitalista, una società che mercantilizza l'esistenza, però che e io sì, completamente d'accordo che sia che noi vi può avere liberamente individuale se noi agiamo al liberamento sociale. Però da ciò a dire che sì che non è un problema relazionabile al capitalismo, non credo. E non credo perché la società statalista come la cubana ha un'omofobia seguito un problema. Un essere omosessuale è un problema. O è. E relazionare non messa in somma il capitalismo e fa una riflessione amica parziale, nel senso, l'omofobia va, il problema del patriarcato, il problema dell'omofobia va massa allà del fatto meramente economico, che il capitalismo sì che ha un bischem che mercantilizza la vita delle persone, e ciò sì pienamente d'accordo, che ara li va bene che sì che, in un determinato momento storico e sociale sì che tan visibile il fatto sessuale o l'omosessualità, ma ciò non tenga problema, il vuol guagnare, il suo obiettivo è il profitto, però la relazione sociale che vanno messa allà, nel senso che ha tutta una relazione culturale, relazione costume, tradizione, che ciò affetta molto, perché se no sarebbe un discorso diciamo, che l'omofobia si potrebbe relazionare messa agli ultimi 300 anni del capitalismo, quando nel sentito, il patriarcato in generale diciamo, nasce avanti immediatamente che la situazione del capitalismo. De fatto potremmo dire che il capitalismo si fonda all'arrivo della gerarchizzazione sociale. Nasce la gerarchia sociale perché nasce la gerontocrazia. Da qui nasce il patriarcato e qui è una maniera che non si fonda il capitalismo. También. Non è al revés, io credo. Bueno, es això. Jo aprofitaré per trencar la dinàmica aquesta molt teòrica per explicar dos casos d'homofòbia just que van passar a aquesta plaça. Un em va passar a mi directament i l'altre amb un bar que hi havia aquí que es deia Los Raconet. El meu era que estava acomiadant un amic allà a l'extrem i de sobte van passar una parella de senyores grans, gitanes, d'ètnia gitana, i al veure'ns abraçats acomiadant-nos van dir «Quin fàstic!», que és el primer, és molt lleu, però és. El segon és el de Los Raconet, hi havia la Menxo, que tenia el bar aquí, i una vegada, per cridar l'atenció amb un nen, també gitano, que arrencava plantes, es van trobar totes les gitanes aquí, la van envoltar, i agraint-la, amb patades i així, li van començar, tu, bullena, lesbiana, i de tu que toquis mon fill, tal i qual. Fins al punt que la Menxo es va plantejar marxar, i tard o d'hora va marxar. Dos casos a aquesta plaça. Jo crec que amb el col·lectiu gitano tenen un problema en aquest aspecte, i la Menxo es va veure obligada a anar a parlar amb el patriarca, que era dos bars més avall, a rendir-li pleitesia, perquè el patriarca condescendent digués no pateixis, ja no et tocaran més. Bueno, és un problema i sembla que a vegades parlar d'aquestes coses fa por perquè sembla que sigui xenòfob, no, en cap moment, però que el col·lectiu gitano tenen problemes i quan ets gai i ets gitano realment tens un problema greu. Va aparèixer una pintada fa molt temps a darrere de la parròquia de Sant Miquel que posava «Soy gitana y lesbiana y a mí me da igual». Va durar dos dies, però la foto, diguéssim, jo la vaig fer i la tinc. Ja està. Estem parlant tota l'estona d'homofòbia que ve des de fora, però dins el propi col·lectiu hi ha molta homofòbia moltes vegades. Moltíssimes. El fet dels perfils i tal, el zero ploma per zero ploma, o busco una persona masculí, sí, no ho veiem com a tal, però és igualment homofòbia. Dins el col·lectiu jo crec que hi ha molta discriminació moltes vegades i ja costa molt a vegades enfrontar-te a
la gent de fora, com per sobre la gent del propi col·lectiu, et discrimini per la ploma, o et discrimini perquè m'agrada portar faldilla, o em discrimini... I és només perquè ens creiem... Hi ha molts homes homosexuals que es creuen més mascles o més integrats a la societat pel simple fet de ser més masculins, pel simple fet de... No, no, jo només soc actiu perquè, si no, per aquesta por, que, si soc passiu ja soc més gay. I moltes vegades aquesta concepció de l'actiu és l'home, o la típica pregunta que et fan, i qui dels dos és la dona, cap dels dos, no? És veritat, moltes vegades passa això, i a vegades fem la reflexió de que des de fora ens ve l'homofòbia, però és que dins del col·lectiu hi ha molta homofòbia moltes vegades. Algú vol dir algo? Bueno, jo sóc estudiant d'un institut i realment, bueno, m'arrelo a lo que veig cada dia, tornant al tema de l'ensenyament en si, no, de la societat que viu dins d'un institut. Perquè és això tot que estem comentant, de sortir de classe i que dos nois es facin un petó i sentir al teu costat un comentari de "vaya gais de mierda". Vull dir, i girar-te amb cara de dispensi, perquè tot això, vull dir, i què vaig fer? Jo em vaig girar i vaig mirar la tia que ho va dir, i realment tampoc vaig fer cap comentari jo, perquè em vaig indignar tant que tampoc saps com reaccionar. Primer, bueno, no m'ho havien fet a mi mateixa, però vull dir, li havien fet a un company meu, i comentaris d'aquests a les sortides de l'escola n'hi ha aixins. I, bueno, que tampoc sé molt bé com explicar-me, que veus cada dia a l'institut o a la plaça on sigui comentaris de hiperhomòfobs que a dins de les aules tampoc es toquen. Jo faig l'assignatura d'arts escèniques i hem treballat les improvisacions, i en moltes de les improvisacions es tracten còmicament els temes lèsbics majoritàriament, però els homòfobs no s'han tractat mai. Bueno, totes les improvisacions que s'han fet, els lèsbics s'han tractat per persones tan lèsbiques com heterosexuals, però els homòfobs, per pocs nois que hi hagin a l'assignatura, tampoc no s'han tocat mai. I és una cosa que a mi realment, vull dir, em fa una mica de ràbia, perquè que persones diguin: "Ah, bueno, no, pues ara tu faràs de lesbi i tu..." Sin pedir reals, però que té molta relació amb això, perquè això passa a Tarragona, hi ha un institut on hi ha... Bueno, és una mica xungo dir-ho així, però on hi ha una certa manera de mirar les coses. I jo l'any passat estava en un institut on això era una agressió física constant. De fet, no era una vegada, sinó a més hi havia un cas que era escandalós, on l'agressió se donava per part d'un germà a l'altre germà, que eren de classes diferents, i entre mig de classe, algunes vegades, quan no hi havia ningú que fos d'allò l'autoritat, entre cometes, és a dir, cap professor, ningú d'allò, doncs acabava escopinant. I la reflexió que vull fer respecte a això del Vendrell, que és una cosa que em sembla claríssima, i a més se veu ara, sobretot amb la pujada del grup neonazi aquest de Grècia, és que el Vendrell, això estava absolutament relacionat amb una sèrie també d'estereotips, però que se repetien tots. I era un espanyolisme brutal, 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 un racisme brutal, brutal, les mateixes persones, eh? Un racisme brutal, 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 i un odi als dos gais que hi havia a l'institut, allò declarat, brutal, brutal, brutal. Evidentment, no podien barallar-se amb els magrebins que hi havia, perquè n'hi havia molts, i ho feien, però no d'allò, però els dos gais que havia declarats, aleshores rebien constantment. I em sembla que el tema de l'agressió física és un dels temes
que si la cosa continua així, pues, s'haurà de tractar d'alguna manera de forma coordinada, perquè això que dius tu passa en un institut, però això acabarà passant dintre de l'àmbit d'aquí, perquè la gent pues, que no té res a fer, que no analitza el que està passant i que veu que cada dia és més pobre i està més desplaçada, acaba llançant el seu odi contra alguna cosa, i evidentment que alguna cosa, dintre d'aquest alguna cosa, hi ha immigrants, però també hi ha gais. Lo de Grècia és bastant d'allò, bastant salvatge i preocupant, però no fa pinta d'acabar, sinó de créixer i estendre's. I el tema del Vendrell, que està aquí al costat, era una cosa increïble. Jo no hagués pensat que això passava avui aquí, i ja està passant. Això era l'any passat i aquest any no crec que hagi canviat, i era brutal. No era només l'insult, que evidentment que no hi ha de ser, sinó que era ja, diguéssim, la violència física constant quan hi havia allò defensa possible pel voltant. És que si ningú va parlar, és que em sento culpable per agafar el micròfon moltes vegades, però no, que ara llàstima que ha marxat, però que respecte a això, que o sigui, quan hi ha una agressió que ens afecti o no, sobretot quan no ens afecta directament a nosaltres, jo què sé, doncs algú diu allà lluny o a prop, diu tu maricón, o tu bollera, o tu no sé què, o qualsevol insult homòfob o de la naturalesa que sigui, i jo de vegades em veig impossibilitat en aquell moment de contestar. Vull dir, clar, nosaltres, i depèn de quina temàtica tracti, per exemple, si li digués, si fos un insult masclista, potser sí que tindria més consciència de contestar. No sé, vull dir, m'ho plantejo, no? Perquè hi ha moltes temàtiques, no? Que no ens ve al cap, o no tenim assumit que hem de respondre, i allò ho hem d'extirpar de la societat. Vull dir, allò no ha d'existir, no? Però ho tenim una mica com a normalitzat. No se'ns diu que allò, doncs, bueno, se'ns diu això, que és humorístic, que no van segones, que no és una expressió cultural, bueno, tot això. Llavors, també, clar, nosaltres hauríem de prendre consciència quan hi ha alguna cosa d'aquest tipus, no sé, vull dir, algú diu alguna paraula que potser és ofensiva, o alguna frase o alguna cosa, doncs potser nosaltres hauríem de prendre la consciència de respondre, no? Vull dir, jo primer, perquè, vull dir, moltes vegades en el mateix moment no em sento capacitat, no? O sigui, o no em ve al cap que ho hauria de fer, o no sé, em quedo sorprès i ja està, no sé, tampoc no hi penso, no? I bueno, no sé, també li volia respondre al Jani, però ha marxat, o sigui que, no sé, algú més vol parlar? Si ningú més vol parlar, si voleu deixar-ho aquí, o si no, no sé, com vulgueu, vull dir, tampoc podem estar aquí la sala que vulguem perquè no hem reservat sala, o sigui, tenim la plaça de la Font per naltros, a no ser que vingui la urbana. Jo no volia dir que si hi ha tants casos també d'homofòbia, per exemple, jo sóc d'un poble, sóc de la Selva, i allà, doncs jo també he vist casos d'homofòbia, però si m'agradaria girar la moneda i dir si hi ha tants casos d'homofòbia, o si es diu tantes vegades, ei tu maricón, o si t'estàs donant un petó, perquè també hi ha hagut una major visualització, i m'agradaria doncs agafar també l'ampolla mig plena, no? De dir, gràcies a que hi ha una major visualització, o una major visualització portarà a tot això, que òbviament hem de lluitar perquè tot això no passi, no? Però fer reflexionar de dir, bé, com a mínim hem aconseguit aquesta major visualització, no? Que a la Selva es pugui parlar amb un casal sobre els gais, el sexe, doncs és un punt molt a favor amb aquest camp de lluita que hem de seguir lluitant i hem de millorar, no? Però com a mínim és que hem parlat molt negativament, ens hem tirat moltes pedres damunt i sembla que no haguem fet cap pas, i jo considero que hem fet molts passos, no? Per tant, que hem d'estar contents una mica de que hem fet aquests passos i que n'hem de fer molts més. Sí, ens en trobarem cada cop amb més traves, cada cop que hem fet més, no? Però que com a mínim n'hem fet uns quants. Hola. Sí, jo crec que, a veure, per a...
sí, hi ha molts atacs homòfobs i tot, però també, o sigui, per a solucionar-se, doncs, per una banda, s'ha de fer acció política, doncs, a través d'organitzacions com l'Obroport, a través de, també, potser hauria d'haver més implicació de grups polítics de cara al tema este, però també una manera de trencar una mica el patriarcat este és viure la teva sexualitat de manera natural i no, o sigui, no amagar-te, no, o sigui, sortir de l'armari és un pas que a vegades costa, però és molt més positiu en molts de sentits que no viure-ho amagat. I també jo penso de cara a llocs tancats o pobles menuts, doncs, o sigui, és la millor manera de fer visible la teva sexualitat per a viure-la de manera natural i que la gent del carrer, doncs, ai, no sé, que doncs, en la conversa quotidiana, doncs, tu digues, ai, doncs mira, estic en un xic, no sé què, i doncs, vull dir, la gent te coneix i llavors a través de la coneixença també fica noms i a les persones, i també és una manera de trencar tabús i trencar murs. Jo estic d'acord amb tu de la Selva del Camp, que hem de mirar les coses positives. M'apropo més el micro, així. Jo vaig a missa, soc missaire, què hi farem? I abans de començar la cosa, el Ferran me diu: al manifest hi ha una cosa contra l'arquebisbe. Dic, però si tu la dius, jo també la puc dir. El dia que ell va sortir a la tele, vaig ser dels primers que va trucar al personal per dir que havia dit aquest home, no? Resulta que era Divendres Sant i s'havia acabat l'ofici de les 5 de la tarda. I sortíem, hi havia una senyora, la dona de l'organista, i una monja. I parlàvem ells tots tres. I ve una amiga meva i em diu: escolta'm, on té el teu home? I aquesta xiqueta ni és lesbiana ni és res del món mundial, és una persona normal i corrent. I pobreta, quan va dir: on té el teu home?, se va fotre vermella com un perdigot. Dic que és a la Riera que m'està esperant. Us ho dic perquè fins i tot en aquests ambients com a més carques i més tancats i més no sé què, doncs això que deia el Ferran, de normalitzar, un poble petit, molt bé, però gent com ara jo, doncs encara ho viuen amb molta més dificultat. Però si ho fas normal, si ho fas de natural, penso que la gent ho pot entendre perfectament. Ni la dona de l'organista ni la monja, quan jo estava allí, se'n van anar a la pica d'aigua beneita i es van rentar les orelles per haver sentit una cosa que en principi no havien de sentir. Vull dir, que la cosa es comença a normalitzar. I això de l'homofòbia que diem i d'aquestes paraules malsonant que tu has dit, nenaza, no, que has fet servir, no fa masses dies, dos germanets, un li deia, el més gran li deia al petit que li donés la mà, que li donés la mà, i el petit volia anar a la seva i no li va dir nenaza ni li va dir cap mala paraula, entre cometes li va dir: eres una niña, eres una niña. Dic que una paraula neutra, no connotada homofòbicament, aquella criatura, per allò va ser un insult molt gran. Dir-li a un xiquet que és una xiqueta, això és molt gros. Per tant, no sé ja si hem de mirar tant aquesta homofòbia perquè tenim una tendència sexual determinada, sinó que sempre qui vol fer mal ho fa a aquell qui creu que té per sota. I és per aquí on crec que la cosa s'ha de solucionar. Jo no estic per sota ni de l'arquebisbe, ni estic per sota d'un heterosexual, jo soc una persona normal i corrent, i de la mateixa manera que jo respecto els altres, m'agrada que em respectin a mi, independentment de la tendència sexual. Voleu històries? Abans li deia a l'Oriol, dic, els de l'Opus fan confessions públiques, i això és com una mena de confessió pública. I a tu què t'ha passat? I a tu què has viscut? Les de la tercera edat, que abans ja dèiem les de la tercera edat, n'han viscut moltes. Jo vaig anar a l'Institut a Reus, del Gaudí, i abans fèiem cinquè de batxiller, sisè de batxiller i COU. A cinquè de batxiller i a sisè de batxiller
estupendos, però Cou me va tocar la pera perquè hi havia un del meu poble i com que em coneixia me va fer la vida impossible, però no ell directament, sinó que li va dir a un altre que me la fes la vida impossible. Ara aquest pobre xic té un fill i li ha sortit com jo, no sé com ho deu portar, però tinc ganes, un xic està molt ben posicionat, un dia que puguem parlar, perquè ara quan me veu sempre em saluda molt efusivament. I dic, fill meu, com ho portes? A mi m'ho vas fer passar fatal, però i com ho portes tu ara? No, no penso que no ho porta massa bé. Bueno, si voleu fer preguntes. Qui és, qui és? No, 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 jo vull dir que gràcies a les terceres generacions, realment, nosaltres tenim... Vull dir, el camí ja més clar, realment. I trobo que s'ha de treballar amb l'humor, no? Vull dir, no des de l'ampolla mig buida, sinó des de l'ampolla mig plena i agafar-ho com la normalitat i com que estimes a una altra persona, i punto, no? No, jo només comentar amb el que abans... Ho deixaríem aquí, però si algú vol parlar, seguim. Vull dir, no, no hi ha cap problema. No sé, vull dir... Jo només m'agradaria recordar una cosa. Ja ha marxat la majoria de gent, ja, per desgràcia. Però això, no? Que el Prutport està obert a tothom, que tots aquests debats els tenim... Bueno, els hauríem de tindre més, però els intentem tindre en cada assemblea que fem els dimecres a 9:15, allà al Casal, i que per tots aquests col·lectius i persones que vulguin participar en el 28 de juny, el dia 28 de juny és el Dia Internacional per l'Alliberament Sexual, és el dia en què fa... Doncs el 1969 es va... hi va haver la rebel·lió de Stonewall i commemora una mica els fets, i des de Prutport estem iniciant l'organització d'una espècie de comissió unitària 28 de juny amb persones i col·lectius, i bé, no és per si algú hi vol participar, i enviarem els correus als col·lectius, però si hi ha algú que no rep aquest correu, doncs que sàpiga que el 29 de maig, dimarts, no? Dimarts és, sí. A les 8 al Casal, doncs que farem aquesta reunió per començar a organitzar el 28 de juny, i bueno, si algú, doncs no, pel que sigui, no pot o no vol participar al Prutport, però sí que li fa il·lusió, doncs aportar el seu gra de sorra amb un parell de reunions que podem fer de cara al 28 de juny, doncs que hi és benvingut, independentment de sigui d'on sigui, mentre ens posem d'acord, doncs ho farem. I no sé, vull dir, si algú més vol parlar, i si no, ho deixaríem aquí. No sé si algú vol parlar. Me sembla que no queden estudiants, però si algú de qualsevol institut, que sapigueu que l'editorial Casals no inclou els problemes de matemàtiques dos homes mai, perquè són de l'Opus Dei, i obliguen la gent que fa els seus llibres a, quan posa una família, posar un home, una dona i un fill o una filla. Que per Generalitat la llei manava. Doncs no, t'asseguro. Bueno, hi ha el correu del Prutport, que és Prutport amb B-R-O-T-B-R-E CAMP @gmail.com, i si no, al blog del Prutport podreu trobar el correu també, i el Facebook, i bé, el Twitter encara no el tenim, però ja el tindrem, i no sé, i si no, cada dimecres a 9:15 estarem allà, si us voleu passar, encara que sigui dir hola, vull rebre correus, o vull estar a la llista de correus, o vull participar algun dia, posar les cadires a la plaça, doncs que bueno, que pot fer, no? I això, vull dir, no sé. Ja està, no? Vull dir, deixem aquí? Okay. Doncs gràcies a tothom per vindre.